Nova setmana des dels serveis informatius de Ràdio Tordera amb els regidors del nostre Ajuntament. Avui ens acompanya el regidor Jesús Saltó d'Esquerra Republicana, gent de Tordera, jovent republicà. Benvingut, regidor, bon dia. Bon dia i moltes gràcies per convidar-me una altra vegada més. Doncs ho fem per parlar de Tordera, com sap perfectament, i darrerament han tingut aquesta Fira Mercat del Ram que malauradament per culpa del vent es va haver de tancar abans del previst per motius de seguretat. No sé com veia, evidentment van poder gaudir de tota la jornada de dissabte, com van veure des del seu partit aquesta fira d'enguany. Bueno, la fira és una fira més, cada any tenim més o menys la mateixa ubicació, la mateixa expositors i així, però clar, la fira tenim que tenir present de que va començar sent l'expositor de totes les activitats i de totes les empreses que hi havia al poble. Això ja s'ha perdut, perquè les empreses ja tenen els seus aparadors, tenen les seves pàgines web, l'evolució del temps i de les persones ha anat canviant i dels negocis evidentment també. Llavors la fira evidentment va molt bé perquè presenta totes les entitats del poble, hi ha molt del sector primari i està molt bé perquè és un sector que ens representa a tots, però a vegades trobes a faltar més coses com hi havia abans, però clar, hem de pensar en això, que és una evolució, i aquest any a sobre, malauradament, vam tenir el problema del vent de diumenge. Encara i així, crec que hem augmentat en visitants el dissabte, i crec que la fira és un punt de trobada, de munió de persones, de que tot el poble surti, que inclús vinguin amics de fora, que d'aquesta manera podem gaudir-ne tots, i és molt interessant de que estigui i que perduri. És una fira que fa poble, diríem. No? Sí, també fa molt de poble i a més tothom l'espera. I pensem que l'any que ve ha de ser la fira grossa, que es farem als 50 anys. Suposo que ja el regidor de festes l'està preparant amb molta ànsia i moltes ganes. Sí, en aquesta en aquesta entrevista ens ho va avançar, que ja no fa un any, sinó fa més que estan ja pensant en aquesta 50a edició. Ara aquests dies també està obert el període de presentació de propostes dels pressupostos participats, uns pressupostos participats que sembla que cada any estan arribant a més gent, la gent doncs, del nucli d'urbanitzacions hi participa i els resultats es veuen, evidentment. Com valoren aquest projecte? Sí, aviam, en què pot millorar? Bueno, pot millorar en diferents aspectes, però s'han de discutir molt bé amb tots els presidents i si s'ha de fer una proposta i que sigui acceptada per tots els presidents de totes les zones, urbanitzacions, poble, de tot arreu, totes les entitats que formen part del Consell Veïnal. Llavors, aquesta última reunió que va haver-hi del Consell Veïnal per presentar el calendari de com es faria tot el procés, van sortir una sèrie de discrepàncies perquè la part d'Ursavinyà, Can Domènec, Rocagrossa, Can Camps, tot això, clar, tenen tota una zona que és molt àmplia i tenen pocs diners per tanta zona, perquè saps que els pressupostos participats tenen baremos que va per la població, per la superfície, pel transport, per la quantitat de votants que han tingut l'any anterior, tot això va sumant punts fins que dona una quantitat de diners que és el que reparteix els 200.000 euros que estan assignats, que d'aquí li has de treure els 40.000 que estan assignats al centre. Potser tindríem que pensar si aquests 40.000 del centre s'eliminessin, perquè el centre té pràcticament tots els serveis i totes les coses, o sigui, tots els parcs, aquest any s'han aprofitat per fer els murals, que estan molt macos, però vull dir-te, és una cosa que s'ha de mirar on s'inverteix aquests diners i a vegades les urbanitzacions tenen més mancances o els barris del voltant del nucli tenen més mancances que no pas al centre. I els veïns s'aprofiten per corregir aquestes mancances. Llavors, crec que sí que es pot millorar amb algunes coses, però és complicat. És complicat fer les coses en concordància amb tots, perquè cada un tira pel seu cantó. Entenc, però, que és un projecte important, que s'ha de mantenir i que aporta un plus que potser abans no hi era, el fet que el ciutadà pugui també optar a donar la seva opinió respecte a coses que es poden millorar. Sí, mira, el 2024, parlo per l'experiència pròpia, el 2024 es va aprovar posar més fanals a l'entrada de Sant Daniel, o sigui, des del que és l'ermita fins a l'urbanització hi havia un cantó fosc, doncs ara s'han posat, després s'ha millorat el parc amb més instal·lacions, com calistènia, com unes xarxes perquè les pilotes no se'n vagin fora, com una taula de tecbol,
no sé si saps què és això, és una taula com de ping-pong però rodona per jugar amb el peu i amb el cos sense posar-li les mans, o sigui, és com jugar a futbol o ping-pong però amb una pilota de futbol. I llavors totes aquestes coses milloren la qualitat de que els nanos gaudeixin i dels grans, perquè tant els biosaludables que es van posar, que són els catxarritos de fer gimnàstica, com això de la calistènia té molt d'èxit. Seguim endavant, regidor, estem amb obres ja des de fa molts mesos al carrer Gaudí, un carrer doncs, que quan estigui acabat evidentment millorarà molt tant per als veïns com pels ciutadans la mobilitat per aquest carrer, que era bastant complicada, sobretot pel tema de mobilitat i accessibilitat. Confia que acabin aviat les obres, no sé com les veu o com valora aquest projecte. Mira, justament avui he passat per davant. He passat pel mateix carrer Gaudí, perquè he anat a comprar un parell de coses allà i he passat per allà per venir aquí. El veig bastant avançat, el que passa és que es va començar a principis d'octubre i el contracte marcava 6 mesos. Ja han transcorregut aquests 6 mesos, traiem que han estat les festes de Nadal, que hi ha hagut moltes pluges, però els 6 mesos se'ns estiraran una mica. Crec que no trigaran gaire en acabar-ho, perquè ja estan fent voreres, de l'última part de la mà anant cap a Sant Andreu, a la mà esquerra ja està pràcticament acabada, queda la de la mà dreta un tros, i després suposo que el que els hi queda, evidentment una obra d'aquestes porta molta feina, molt laboriós, i el que és important és que es faci no només en aquest carrer, sinó que es faci a continuació. Pensa que nosaltres en el programa del 2019 i en el programa del 2023 ja portàvem la millora de les voreres del poble per millorar l'accessibilitat, i els carrers aquests que són estrets, el carrer Gaudí tenia pals de llums, fanals, tenia tot allà al mig, que tenies que anar més per la calçada, com si fores un cotxe quan anaves amb un carrito de la compra amb un carret de nens, que anar pel mig. Llavors és una reivindicació nostra des de fa in eternum, el que reivindiquem ara és que no només se faci aquí, sinó que es vagi programant per fer Mas Martí, Aragó, tots els carrers que són necessaris de millorar, perquè pensem que els cotxes abans eren molt petitets, i antigament hi havia els carros, però és que ara els cotxes són amples. Problemes tindrem ara quan no sabem on aparcar els cotxes, perquè traiem aparcament, però també millorem la vida dels vianants. Ja que parla d'això d'aparcament, entenc que, clar, s'ha tret aparcament d'aquest carrer, s'ha habilitat en una altra zona propera. Entenc que aquesta zona habilitada de manera provisional s'hauria d'intentar que fos definitiva. Clar, jo desconec si aquells terrenys són municipals, si no ho són, però el problema d'aparcament hi és. Bueno, els terrenos municipals hi ha pocs, o pràcticament inexistents al centre del poble, i el que tenim és que ja paguem lloguer per tots aquests que tenim aquí sota del Badruna, entre el Badruna i el Salicru, i llavors, si hem de pagar per tenir terrenos amb lloguer, doncs paguem. A lo millor tindríem que fer-ho que no li costés a les arques municipals i posar una zona blava o una zona verda, que d'aquesta manera potser milloraríem també que els cotxes no estiguessin tan fixos. També ha d'haver-hi algú que ho controli, i això també és un cost. Sí, però no. O sigui, a vegades poses un cost d'aquests, poses els agents cívics o poses una empresa que t'ho porti, i ells mateixos fan el servei i et donen un plus perquè tu no tinguis que pagar aquest lloguer, o almenys que cobreixi les despeses del lloguer. S'ha d'estudiar això no és una idea que tiro a l'aire, sí. Però que hem de pensar que hi ha molta gent que deixa el cotxe allà i l'aparca durant tota una setmana quan té el garatge ple de coses en comptes de deixar el cotxe dins el garatge. Això passa a molts llocs. Regidor, tema de licitació d'escombraries. Portem anys, però ara sembla que està la cosa mig desencallada. És optimista? No per la data que van donar. Ells van donar una data que a partir del juliol ja podria entrar la nova empresa. Crec que no serà factible perquè, a més de la Comissió de Preus de Barcelona, ha vingut ara, al febrer va venir un escrit en el que deia que s'havien de corregir coses, diversos detalls, bastants, no són grossos, però sí que s'han de fer una altra vegada tots els càlculs i coses dels costos, perquè ja havien quedat obsolets el que eren els costos de les empreses, perquè havia passat molt de temps des que es van demanar fins que es van presentar, i a part d'això s'haurà de tornar a presentar
i un cop es presenti ens tenen que autoritzar. Si està tot correcte, llavors s'ha d'acabar de fer totes les bases ben fetes i tot, i ja s'ha de licitar. Que no hi hagi cap denúncia, que no hi hagi res i que hi hagi empreses que vulguin licitar-ho. És un contracte que serà molt gros d'import, perquè no sé si ens anirem quasi als 5 milions d'euros, però és un contracte que hauria d'estar allà abans, perquè pensa que es va caducar el 2017 i estem al 2026. D'aquí res farà 10 anys que està caducat aquest contracte, com altres que hi ha a l'Ajuntament. Llavors hem de pensar que no sabem, perquè no hem vist les bases, no sabem si la forma de recollida de les escombraries, si tot això anirà com tindria que anar per pensar en el futur, perquè saps que la Comunitat Europea ens reclamarà un reciclatge i pensem que les bústies que tenim ara de bessures no es podran digitalitzar com a tal i ja veurem si ens són servibles per aquest moment. A més, pensem que hem gastat 3 milions i mig d'euros des de fa 2 anys per pagar el que quedava de la compra dels contenidors en l'empresa de recollida, però hi ha moltes illes que no tenen la bústia perquè no es fan servir, com allà darrere de Can Dieta, algunes més que hi ha, i no sé si realment, perquè no sé si el regidor del tema d'aquest, el de Medi Ambient, ens diu que ell el porta a porta no és partidari, però potser en el centre del poble s'hauria de posar el porta a porta, a les urbanitzacions es tindria de portar una recollida diferent de com es fa ara, perquè tant el paper com els envasos, el vidre queden plens de seguida. Nosaltres vam parlar en el seu moment de posar com uns remolcs de camió que ja hi ha, que van amb targeta digital i que són per posar el paper, el plàstic o els envasos i el vidre, i llavors el mateix contenidor te diu si està ple o està buit, te l'emportes amb el camió i deixes un altre. Això és un cost de comprar, d'adquirir, però no ho sé, perquè la veritat és un tema molt complicat, molt complex, i a més de complex, de difícil solució, perquè ja no només entra que no es recicla del tot bé, sinó que entra el civisme de la gent. Però no soc optimista en que estigui ni el que et dic, mira el que vaig a dir, ni crec que a final d'aquest any, molt justet, si no és ja entrada al 27. Si sortíssim ara al carrer i preguntéssim a la ciutadania, però el que més preocupa la gent és precisament això, els residus, l'incivisme que dèiem de la illa de contenidors, el fet que hagin pujat els impostos en els darrers anys de manera desorbitada. Clar, és una sensació que és un servei que ha de millorar molt i que no sé si aquesta licitació aportarà aquesta millora. El regidor fa unes setmanes ens deia que hem de tenir paciència, que no es veurà un canvi d'un dia per l'altre, però que la voluntat d'aquesta licitació és que això la ciutadania ho noti per millor. Cosa que ara és un dels fets que més preocupa, evidentment, els tordarencs i tordarencs. Esperem que sigui així, però ja et dic que no hi confio perquè no li veig solució fàcil ni ràpida. I a més no solució a el que es diu, sinó a que es faci correctament. Sí que hi haurà més recollides, hi haurà més, potser més illes. S'ha de posar també els veïnats en context, perquè els veïnats molts llocs no tenen ni on deixar les escombraries i han de venir fins al poble o anar a una urbanització del costat, i això s'ha de millorar, però ja, això ja es tindria que millorar ja, ara mateix, no esperar més endavant. I perquè les freqüències, es tindrien que augmentar les freqüències, però quants contenidors ens trobem trencats, quantes tapes no ajusten, quants tapes del terra estan aixecades o estan mig aixecades, doblegades. No crec que sigui el vianant quan va per allà que la doblega, això es doblega quan s'obre i quan es tanca. O sigui, hi ha moltes coses que no s'acaben. Després tenim el problema que s'omplen d'aigua, quan plou molt. I a vegades pensem que els contenidors de fora, els que hi havia a fora o que hi ha a moltes ciutats a fora, són més nets que el que tenim ara i potser són més bruts que el que tenim ara. Com veuen aquest projecte de la nova deixalleria?
Bueno, és un projecte que nosaltres no l'haguérem fet. Nosaltres haguérem fet unes deixalleries a cada urbanització més petites, perquè realment la del poble està bé, però clar, aquí ha d'anar de tot arreu. Però el que ve d'Àgora, de Terrabrava, de Masmora, a venir aquí a la deixalleria, que més d'un cop està plena o no pots deixar segons quanta quantitat portis, doncs això s'ha de mirar. Però, clar, és més fàcil baixar-ho allà baix que no, perquè ara hi ha molta gent que el deixa al mig del camp. Els camins estan plens. No sé quantes diners estem gastant en recollir totes aquestes brosses. O, si no més, posar alguna deixalleria mòbil que vagi alguns dies a recollir-ne, que es pot fer mitjançant el Consell Comarcal, que té deixalleries mòbils. Però ja veuríem, perquè ja et dic, la deixalleria serà una despesa d'1 milió d'euros aproximadament, i sí, serà una gran, però estarà encara més lluny que la que tenim ara, perquè estarà allà on hi havia el Toro, allà on hi ha Key Home o Decotec, però no ho veig jo que la gent s'hagi de desplaçar tant, perquè el que és un industrial ja ho fa, perquè no té problemes, però el que té un cotxe privat petit i té que portar coses grans no arriba. Vostè sempre ha sigut bastant crític amb el tema d'aquest recollida de poda, voluminosos, sempre ha posat en qüestió que és un servei que es podria millorar en molts sentits. No sé si ha notat alguns canvis, ho dic perquè sempre el regidor l'escolta i en els plens veiem una interacció bastant interessant. No sé si ha millorat el servei o considera que es pot millorar. De fa un any que no es recollien els matalassos, ara es recullen els matalassos. Però hi ha molta gent que diu és que si compro un electrodomèstic no sé on deixar el vell, però de vegades no és comprar un i que s'emportin aquell, que si se l'han d'emportar a l'empresa, però després tens el tema de que potser compres un i dius, bueno, com tinc una casa que és gran, doncs deixo aquest altre que no acaba de funcionar bé, però me'l deixo de reserva. I el dia que s'espatlla el vols tirar, no saps on tirar-ho, has de baixar-ho a deixalleria, tens un cotxe que només té una porta, un maletero petit, que has de llogar una furgoneta per això. La veritat és que no soc partidari del que es feia abans, que abans es deixaven i es recollia tot tipus de trastos. És una manera de reciclar diferent, perquè ara arribes, ho veus allà a l'escolta de les escombraries, ve algú que necessita fer ferralla o comença a desmuntar-ho, o escampa tot, i després què fas? Qui ho recull allò? El mateix que ve a recollir les escombraries no té temps per recollir allò i passar l'escombra, sinó que allò queda fet una porqueria. En el darrer ple es va aprovar una moció denunciant el dèficit encara de moltes urbanitzacions del país, també de Catalunya, i reclamant a la Generalitat que adopti les lleis i les eines necessàries per poder condicionar aquestes urbanitzacions. Tordent tenim unes 4, em sembla, si no vaig errat. Can Domènec, Can Camps, Rocarosa i les Ferreres. Però és una cosa que s'allarga ja des de fa molts i molts anys. Bueno, les urbanitzacions van començar a l'època del tio Paco i van començar perquè algú que tenia una muntanya volia explotar-la i va parcel·lar-ho i va vendre trossets d'aquella muntanya. Llavors van començar, cada un es feia la casa de la seva manera i no hi havia normatives. Les normatives amb els temps han anat canviant i ara s'han de tenir present que aquestes normatives són més estrictes i que s'ha de tenir tot regulat. Llavors aquí tenim 3 urbanitzacions que estan dins del parc natural, amb la qual això encara té més inconvenients a l'hora de legalitzar-les. Hi ha molta gent que no té escritura encara de casa seva perquè no pot regularitzar-la. Hi ha molta gent que si no té els papers en regla no pot fer ni obres, perquè a més l'Ajuntament t'ho demana. Per fer obres has d'estar legalitzat, i a més no deixen construir segons quines coses en aquests llocs que no estan encara regularitzats. Tot això és un neguit, perquè tu no li pots deixar l'herència al teu fill o als teus familiars perquè no tens res. Tens una casa amb 4 totxos però no li pots pesar perquè no està en el registre de la propietat, o si està en el registre no es pot vendre per X motius. Llavors això comporta uns costos en els veïns i uns costos a l'Ajuntament. Els veïns, perquè es fa per cooperació, els veïns ja assumeixen aquests costos, però clar, quan es van fer les obres d'Àgora, Niàgara i Sant Daniel, que van ser el 2009 aproximadament, fins ara es va acabar el 2015
15 o 16, almenys la de Sant Daniel, tenen un problema de que hi havia un cost que valia, un totxo valia €1 i ara val 2. O sigui, el que teníem en aquell moment que ens costava 10 milions d'euros, ara ens costaria 25 o 30. El qual aquest cost pels veïns que ja van ajustats tothom, a no ser que siguis una cosa, mira, que hagis tingut sort i t'hagi tocat la loteria, tothom li costa pagar. I si has de pagar per un terreny allà a Sant Daniel, es paguen de 6 de 1.000 metres, es paga a €20 al metre quadrat aproximadament, fan uns números rodons. Però són 20.000 euros per 1.000 metres de parcel·la que has de pagar per les obres. Pensa que si tu has de pagar de cop i volta 20.000 euros, encara que t'ho fraccionin, però t'has de fer una despesa aquesta i tens 70 anys, perquè hi ha molta gent gran vivint en aquestes urbanitzacions, què hi farem? Podran? No podran? Tindran que assumir-lo els fills? Qui es quedarà aquesta deuta? Això és complicat. Per això es va demanar a la Generalitat que actuï, que faci igual que va fer amb el pla de barris, un pla d'urbanitzacions, perquè doni unes subvencions, perquè tots aquests costos siguin inferiors, i això és el que es demana i que realment es regulin i que no sigui tan farragosa tota la documentació que es demana. Veurem si tira endavant. Sí, i també hem de pensar que les urbanitzacions del poble el que necessiten, a part de regularitzar-les, és manteniment, perquè ja de les aquestes que he dit abans que es va fer les obres d'infraestructura de totes les urbanitzacions, Niàgara, Àgora i Sant Daniel, ja es comença a aixecar l'asfalt, hi ha les branques dels arbres, estàs a la natura, els arbres van per sota, aixequen l'asfalt, fan esvoranys, ja comencen a tenir problemes que a vegades hi ha fuites d'aigua. Totes aquestes coses s'han d'anar corregint, i hi ha coses que són de les companyies de serveis, com l'aigua, el gas o la llum, però hi ha altres coses que són de l'Ajuntament, que és l'asfalt, la neteja, tot això, perquè per això paguen impostos igual que es paga aquí al centre. Clar, si parlem de neteja, també és una de les crítiques recurrents que el poble podria estar més net. Bueno, ara teníem 2 màquines de neteja i una que estava pendent d'arribar i ara no tenim cap. Aquest diumenge, per netejar el mercat, vaig veure que hi havia la màquina de la llum, perquè es va trencar l'altra, es va trencar no sé quina peça d'allò. I tenim una altra que tenia que anar a Madrid, però no sé si encara està per aquí. Llavors, arreglar-se. I la tercera, no sé què faltava d'una signatura o d'un paper, bueno, total, que en aquest moment no tenim cap màquina. Esperem que aquesta setmana com a mínim una s'arregli, perquè ahir vaig veure inclús els que porten la màquina anaven amb el carrito d'escombrar com es feia antigament. Sí, realment portem arrastrant-ho fa molt de temps tot això. Sí, és una cosa que potser abans de pensar en una deixalleria s'hauria de pensar en les màquines de neteja. Anem acabant, regidor, estem fora de temps. Des del seu partit es va anunciar fa ja unes setmanes que la Marta Peset ja no serà la candidata a les properes municipals, sinó que agafarà el relleu d'Àlex Gispert, també regidor actual d'Esquerra Republicana, una persona jove, i que agafa aquest relleu. Com viuen des del partit aquest canvi important? Perquè evidentment estem parlant d'una nova cara, en aquest cas com a persona que serà la cara visible d'Esquerra a les properes eleccions, i entenc amb un projecte renovat, innovador. Des del seu punt de vista també personal, com ho valora? Bueno, doncs mira, d'entrada, en el congrés que es va fer aquí de la secció local de Tordera, va sortir per unanimitat l'Àlex, o sigui, va haver tothom a favor d'ell, es veu i sabem que és una persona amb empenta, amb agilitat, o sigui que li agrada treballar en equip, no és introvertit, sinó que és extrovertit, pots parlar d'ell de qualsevol cosa, i és una persona molt intel·ligent i que sap molt bé on està i el que vol assolir, perquè té una il·lusió tremenda per optar al que vol ser-hi, que vol ser alcalde del poble. I nosaltres l'ajudarem amb tot el possible i més perquè ell ho sigui i que vagi endavant. I ara s'han de fer els passos següents i tindran que fer el programa i tindran que fer la llista i tindran que fer totes les coses, però entre tots ens sortirem i ho farem de la millor manera possible perquè l'Àlex Gispert sigui alcalde del poble. Jesús Soto, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ens tornem a retrobar a la propera entrevista. Nosaltres la setmana vinent tornem en aquest espai.